El govern de la Generalitat congela durant un any les llicències de construcció de 70.000 projectes d'habitatge al litoral català entre Malgrat de Mar i Alcanar. La moratòria servirà per a avaluar si el plantejament urbanístic de fins a una quarantena de municipis és sostenible. Entre ells s'hi troben les poblacions de l'Ametlla de Mar, el Perelló, l'Ampolla, Deltebre, Sant Jaume d'Enveja, Amposta, la Ràpita i Alcanar. Durant un any no es permetrà fer cap construcció nova en aquest tram de costa mentre no s'aprovi el pla director urbanístic. Segons el director general d'Ordenació del Territori i Urbanisme, Agustí Serra, no es paralitzaran obres que ja estiguin en marxa o tinguin llicència atorgada.